Primera reunió oficial entre Armengol i Aragonès des de la seva proclamació com a president de la Generalitat de Catalunya. El finançament autonòmic ha estat una de les qüestions centrals. Els dos reconeixen l'infrafinançament dels territoris, però a l'hora d'abordar la solució, les diferències els allunyen. Creiem que hi ha aspectes a curt termini en l'àmbit de finançament que s'han de resoldre i per això doncs plantegem la necessitat de que el fons Covid que hem tingut aquest any es mantingui per l'any vinent. Sens dubte és important saber dels territoris que tenim unes similituds econòmiques que fan precisament que haguem de tenir menys finançament en recursos, en serveis molt bàsics per a la nostra ciutadania, però des del respecte absolut i des de l'entesa del plantejament que fa el govern català. No? Els dos governs han acordat treballar conjuntament en projectes a finançar amb fons europeus per impulsar la recuperació econòmica des de l'economia blava, la innovació en matèria de salut o la circularitat aplicada al sector turístic. La presidenta Armengol confia en la negociació en l'executiu central per a l'impuls de la part fiscal del RAIP. Queda i estem negociant i seguim negociant la part de règim fiscal, com a més crec que Catalunya se sap perfectament, els acords sempre arriben de govern a govern, en comissions bilaterals i en aquesta línia és en la que jo segueix treballant com a presidenta de les Illes. I tal com han aconseguit tot l'altre, estic convençuda que aconseguirem la part fiscal que queda de règim especial. No? També han tractat la nova llei audiovisual i han apostat perquè el català no en quedi exclòs i perquè hi hagi un finançament específic per a les televisions públiques autonòmiques com una eina cabdal de preservació. Està previst que Pere Aragonès visiti Palma el pròxim 24 de novembre en el marc de la commemoració del 80è aniversari de la mort del polític, escriptor i diplomàtic Gabriel Alomar.